I a Formentera, els ajustats resultats de les eleccions han deixat un panorama amb diferents opcions per formar govern. Tant Gent per Formentera com Sa Unió deixen les portes obertes amb un pacte amb el PSC-PSOE. En primera opció, els socialistes s'han reunit amb Gent per Formentera i ofereixen un pacte a canvi de compartir la presidència del Consell. Les condicions per negociar serien que Alejandra Ferrer fos presidenta del Consell durant 2 anys i Anna Juan durant els altres 2. El PSC-PSOE tampoc no descarta demanar que es comparteixi l'acta de diputada a dins el Parlament. Els van dir que demanàvem que quedés 2 anys de presidència per cada un, perquè a més durant aquesta legislatura hi va haver hagut uns acords similars en el Consell de Menorca i també en l'Ajuntament de Palma, per exemple, on amb uns resultats electorals molt similars en els que hem tingut a Formentera a les darreres eleccions, doncs hi va haver un repartiment equitatiu dels temps de presidència i creiem que és just que Formentera també ja hi siga.